Això ja comença. Tenim moltes ganes perquè portem tot l'any esperant. Què és el que passarà avui, d'aquí molt poca estona, just on som? A 11:45 començarem el que és el desvetllament bellugós. És l'inici de la nit boja, és la nit més boja de l'any. I a més els vostres gegants no es guarden, els vostres gegants dormen. Els nostres gegants tenen aquesta peculiaritat que se'n van a dormir. No és res més que els gegants tenien una mira i a la porta de l'Ajuntament en té una altra i no passen. Llavors fan el joc de tombar-se com si s'anessin a dormir. I cada 25 de juliol, els 4 gegants de la família Robafades s'aixequen perquè comencen les Santes. Una festa plena de gegants, música i foc. Ensumar la pólvora és una cosa que ens agrada molt a les persones que portem foc i que ens dona aquesta sensació d'acció, de bogeria. La del 25 és la nit més boja, però la festa continua. I avui és 27 de juliol. El 27 de juliol és el dia que se celebra l'ofici en honor a les Santes de Mataró, Santa Juliana i Santa Semproniana. I aquest acte amaga un element únic, la Missa de Glòria, composta pel mataroní Manuel Blanch i Puig el 1848 i amb clares influències de l'òpera italiana de l'època. Tot i així, aquesta missa es prohibeix. Sí, tot aquest tipus de misses es prohibeixen, però Mataró la pot celebrar el 27 de juliol a la Basílica de Santa Maria de Mataró gràcies a un permís papal que tenim. Sigui com sigui, des de 1848, cada 27 de juliol s'interpreta la Missa de Glòria. Però com es viuen les santes des del carrer? El que fa bonica aquesta festa és la varietat realment del que són les comparses. O sigui, el drac, la momerota, gegants, àliga, etc. Les pròpies diableses no s'assemblen les unes a les altres en res. I totes igualment fan un conjunt harmònic que crec que si es trenqués ens faltaria un dit, no sé com dir-ho. Aquesta estima que té la gent de Mataró per tot el que és Santes, jo, clar, evidentment soc d'aquí, per tant és el que jo també he viscut a casa meva, però és sorprenent com la gent s'estima la festa major a Mataró, tots els actes. És una cosa per treure's el barret. Toni, m'han dit que tu, de tots els que hi ha aquí, ets el més veterà. Sí, és qüestió de vida això, no? És llei de vida. Arriba un punt que t'hi vas quedant i al final acabes sent el més vell de tots. Quants anys fa que estàs posat dins dels gegants? Des de l'any 80, o sigui, gairebé 45 anys. Què creus que els fan únics? Què creus que els fan diferents? Bueno, aquí, els gegants de Mataró jo crec que són únics, no perquè siguin els nostres, que evidentment cada poble té el seu i és el més bonic i això és tot de respectar, no? Però la màgia que genera la família Robafaves, i sobretot en Robafaves, quan surt al carrer, ja no solament per la canalla, sinó per totes les edats, és màgia, és que jo no sé explicar-ho. És aquest sentiment que quan el veus et sents mataroní, et sents mataronina, et sents que formes part d'un col·lectiu important. Sí, jo sé que dins de les Santes hi ha moltíssims actes i molt diferents entre ells, però si n'haguéssiu de triar un de representatiu d'aquesta festa, quin diríeu? Per mi el No n'hi ha prou, que ja va néixer des d'un crit cap a la família Robafaves de no n'hi ha prou, no n'hi ha prou, i al final s'ha quedat com un acte sencer d'un no n'hi ha prou, de que en volem més. I la nit del 28 de juliol, a les 2 de la matinada, comença un dels moments més esperats, el No n'hi ha prou. Perquè és un acte, igual que en el desvetllament, que tens el contacte directe amb el públic, els tens allà a peu de carrer i estàs ballant per ells, estàs portant gegants per ells i ballen amb tu i ells ballen amb el gegant. Quan estàs a dins del gegant o la geganta i comences a sentir la gent cridant, cantant, saltant, què se sent des d'allà dins? Tot. Pell de gallina, d'entrada, i tot. Et dona una força brutal per poder portar aquests gegants i et dona aquestes ganes i aquesta adrenalina que falta a vegades a aquelles hores de la nit, no?, per poder-lo fer ballar. Home, sentim molta vibració de la gent, molta escalfor, veus que t'animen i això, encara que facin un mal als peus impressionant, l'esquena i rebentada, és igual, el simple fet ja d'aixecar i que et cridin et dona molta empenta. Però quin és l'origen de les Santes? L'origen d'aquesta festa l'hem d'anar a buscar al 1772, quan arriben a Mataró part de les relíquies de Santa Semproniana i Santa Juliana, futures patrones de la capital del Maresme. Tot i així, durant el franquisme, la festa passa un molt mal moment. I és per això que el 1979 un grup de joves decideix recuperar la festa sota el lema Les Santes, fem-ne festa major. T'explicaré que les Santes
hi ha un punt històric per mi important. Com moltes festes majors, venien dels temps obscurs de la dictadura franquista i la gent, per les Santes, marxava de vacances. Hi ha un grup de gent que diuen, ostres, això ho hem de canviar-ho. I fan una cosa que per mi són l'embrió i l'esquelet de la festa major que tenim actualment, que és, sense oblidar la història que teníem al darrere, incorporem els elements que s'han perdut al llarg de la història, incorporen elements nous a la festa major, van trenant el que seria la festa major d'avui en dia. Però com tot, les Santes també s'acaben amb un dels últims actes. L'anem a tancar. I ara quan s'acabi què? Quan s'acabi de moment descansar. Era sobretot dormir, posar els peus en remull I esperar per l'any que ve? i esperar per l'any que ve. El cervell ens diu, bueno, portem 5 dies de festa major, tot ha de tindre una fi, tot ha d'acabar, estàs baldat, ja està, s'ha acabat, i una cosa bona que s'acabi una santa és que ja queda menys per les santes següents. I l'altre és el cor. El cor et diu que demà sigui 25 de juliol anem a la crida a la nit del desvellament bellugós i Sant Tornem-hi, no? És una batalla interna que almenys jo i crec que molts companys i molts mataronins tenim. I potser és per això que al llarg dels anys les Santes s'han convertit en una festa marcada al calendari de tots els mataronins que esperen any rere any que torni a arribar el moment de despertar els gegants.